significa que hacer, juntarse la familia y comer la coca. Y nada más. Home, és el començament del bon temps, de l'estiu, de poder anar a dormir tard, de fer terrasses, de fer poble. Ui, és una nit de molta festa i sobretot perquè ho fem al carrer, amb els veïns i ens ho passem pipa. No penso que és una festa del poble, que es fa en el poble, que ajuda que la gent s'animi i que pensi que... hi ha gent que ho passa molt bé aquesta nit. Per mi Sant Joan crec que és bastant per passar-ho amb els amics, però no té cap mena de sentit. No sé, sortir de festa i passar-ho bé, però... Pues jugar amb els amics i tirar petards i passar-s'ho bé amb els pares. Home, és pagar, però no sé... I suposo que estava relacionat amb les collites, diria. Pues no. No lo sé. No sé de dónde viene. Tardos per nens. Piules, xinos, bombetes... com es diu l'altre? Les... Bengales. Les bengales, lo típic de nens. I alguna bateria per als grans. I ja està. Bombetes, uns coets... Ai, i res més. I uns altres petardos. Casa de mis hijos. Con champà i coca. Pues amb els amics, els meus pares i amb alguna amiga aquí a Cardedeu i ja està. Sí, bueno, jo estic a un càmping, segurament aniré a Palamós, que fan barraques, i a veure què fan per allà. Pues yo en la casa, pues lo voy a hacer en la casa, y la costumbre cuando me levante por la mañana, pues cojo agua, la lleno por la noche, la dejo al sereno y antes que le dé el sol me echo agüita en el cerebro. Eso es una costumbre antigua. Bueno, cuando era joven, pues... íbamos a fiestas y así, pero ahora pues me estoy en casa. Y viene la familia y nada más. Aquest any vaig amb els amics, sopem, mengem la coca i anem a les festes i a petar.